Aleshores, un altre indicador econòmic doncs, deia això, no? És a dir, que hi hauria per tota la comarca un impacte econòmic, diguem-ne, positiu de 816.000 euros, val? I després 60.000 euros, tot anual, a nivell anual, per contractació de serveis de càtering i empreses, i després hi ha altres punts que no estan valorats en el propi projecte, en la memòria econòmica, de consum de carburant i comerços. A veure, nosaltres creiem que, doncs, a veure, si això és l'impacte econòmic, doncs són xifres molt petites per, diguem-ne, dir que això solucionarà la feina de la comarca. Per contra, en cap lloc consta quin serà l'impacte econòmic negatiu pel propi municipi. És a dir, el senyor Pujol ja ha dit que quan vingui un dia d'aquests nosaltres posarem els mitjans, vindrà la policia, el no sé què, hi haurà tota una sèrie de despeses municipals, tant a Llinars del Vallès com a Cardedeu, perquè en aquest sentit les despeses seran malauradament també Cardedeu es veurà molt afectat per aquest tema d'ordre públic, doncs són unes despeses també que es veurà beneficiat, suposo, en aquests 800.000 euros a nivell comarcal. Bueno, sí, clar. En principi... Fem la divisió de 800.000 per la població de la comarca, vull dir, doncs... Són beneficis a nivell de comarca, són despeses també a nivell de conurbació o a nivell dels dos municipis? Municipals, clar. Llavors, nosaltres creiem que seria interessant tenir aquestes dades, però a veure, és evident que al cap de l'any són dades que són importants. Pel que fa a la construcció, home, és una construcció, segons la memòria del projecte, en teoria començava el gener del 2010, gener-febrer, i en teoria s'inaugurava el juliol del 2010. Doncs, home, sí, generar feina per aquests mesos. Sí, és una construcció que val 7 milions d'euros, Jo no sé a casa teu, però 7 milions d'euros a casa meu són molts diners, No, a veure, perdoni, aquí s'ha d'entreure a la part de la compra del terreny... A vostè li sembla que 800.000 euros, que generar 800.000 euros, això és una cosa que ho farem de seguida, Jo li puc dir que a Llinars del Vallès, empreses que generin 800.000 euros anuals, n'hi ha poques, Estem parlant a nivell de llocs de treball a llarg termini. Veig que vostè deu anar molt bé de diners. Senyor Pujol, no entrem en aquestes consideracions personals i suposar coses que em sembla que jo m'he mantingut molt rigorosa. Acabi l'argument, senyor Rotos. No, doncs això, que la visió econòmica és interessant sempre plantejar-la no només a curt termini, sinó al llarg de molts anys. Entenem que des de la plataforma aquesta és la responsabilitat de les administracions, tant sigui municipals com de la Generalitat, i aquesta és la visió que entenem que és la que et permet que aquest fruit d'una possible construcció, un possible equipament, puguis valorar-lo amb tot el seu gruix, des del punt de vista social, econòmic i mediambiental. I el que hem criticat sempre des de la plataforma és aquesta visió una mica curta, és a dir, que et permetrà durant 6 mesos fer la construcció, d'acord, molt bé, i després què? És a dir, i aquesta valoració econòmica justifica malmetre encara molt més el territori que és nostre, que és important, vull dir que forma part de la nostra vida, que forma part fins i tot de la producció econòmica. El que passa que, clar, és molt més evident i més immediat el rendiment econòmic de determinades indústries o de determinats equipaments que de l'equipament de l'agricultura. Vull aquí fer un esment d'un arquitecte, l'Agàpit Borràs, va assistir a una conferència darrerament, va dir una cosa que em va impressionar moltíssim, que és l'agricultura, el paisatge, sobretot la producció agrícola, és l'equipament alimentari de la ciutat. Això és una idea molt potent i que l'estem perdent. És a dir, que entenem, jo com a arquitecte, que clar, no estic dintre del món de l'agricultura, el que estic veient és que estem, des d'un punt de vista de la macroeconomia, estem fent que a casa nostra cada cop es produeixi menys, i alimentàriament parlant, i que tot ho haguem d'importar o haguem portar-ho de distàncies molt elevades. Això és insostenible. Nosaltres el que fem i valorem és la producció autòctona, que l'hem de fomentar. I aquesta és una de les vies que, davant d'un equipament tan
tan contundent, i a més des d'un punt de vista de model econòmic tan fàcil d'entendre, doncs clar, és més senzill fomentar aquest tipus d'infraestructures que l'altre, que és una cosa de molt més llarg termini. I ens sembla que ens estem equivocant si només mirem aquest model econòmic, que a més està demostrat que és que ha tingut una certa caducitat. Aquesta crisi econòmica ha demostrat que el nostre país no es pot basar només en l'economia del totxo, sinó que s'ha de, com molt bé ha dit el senyor Pujol, s'ha de diversificar. I el que sempre hem defensat és que aquesta diversificació també ara tocaria veure-la des del punt de vista del territori, des del punt de vista de l'ecologia, que això també porta diners. El que passa que la mirada ha de ser una altra, i aquí, clar, estem en un canvi de paradigma econòmic, i entenem que això trigarà una mica, i és difícil d'entendre perquè requereix una visió molt més transversal. I creiem que hem d'insistir en aquest concepte de canvi de paradigma econòmic. I ens agradaria que Llinars, que tot i tenint fins ara un territori fantàstic, doncs encara està mirant el paradigma econòmic anterior, caduc, i estaria bé que comencéssim a canviar. Bé, si em permets un moment, amb això del paradigma econòmic, puc parlar en primera persona. Nosaltres a Llinars del Vallès queden 4 pagesos, entre ells la meva família. Per tant, aquesta és una visió que sempre tenen els arquitectes des de Barcelona, això dels pagesos, que hauríem de mantenir, i que és d'això. I jo us puc dir a tots plegats que jo, que faig de pagès, que em llevo faig d'alcalde, però que el diumenge al matí em tinc de llevar a les 8 perquè amb el meu germà portem una explotació agrícola que costa molt de llevar-se a les 8 del matí per anar a fer els porcs, tot i sent alcalde, i que no solament és aquesta visió que té la Fidela des d'un despatx i des d'una posició. Els pagesos ens estem perdent simplement perquè no ens guanyem la vida. Jo tinc dos fills que no volen fer de pagès. És una feina molt dura, aquesta és una feina molt dura, és una feina que tothom ens dona consells i els pagesos ja estem una mica cansats que ens donin consells. Quan parlava del canvi de paradigma, doncs a Catalunya, i només ho conec per pròpia experiència, en el sentit que conec gent propera, doncs està començant a haver-hi molta gent jove amb un grau universitari molt preparat, que està aportant ja el petit gra de sorra per aquest canvi de paradigma agrícola. Hi ha molta gent jove que torna un altre cop a l'agricultura, però d'una altra manera, amb una altra visió, i això és el que jo volia dir, des d'un punt de vista ecològic. I aquest és el futur de la pagesia, i en té molt, perquè la prova és que hi ha molta gent jove que ja està treballant amb això. Jo a Llinars no en conec cap, Jo a Llinars no en conec cap, conec els de sempre. Parlem del càrting i ja per acabar, que ens queda poc temps. Ara per ara en quin estat es troba la tramitació? És a dir, quin calendari d'actuació tenim en els propers mesos? Bàsicament ara el que estem ja és, suposo que durant aquest mes ens aprovaran el pla especial, que ja està en la PTOP, i per tant ja hem complert el planejament, nosaltres ja el vam aprovar amb un ple municipal. Com vostè ha dit, a més en els plans municipals solament s'ha produït un vot en contra, que és el Moviment Alternatiu de Llinars. Per tant, la majoria de forces polítiques de Llinars, Unió Abstenció, que és Convergència i Unió, la majoria de forces polítiques de Llinars estan a favor del projecte. Per tant, no estem sols solament l'equip de govern, sinó que podem dir que tenim una àmplia majoria i representació social, diguem-ho d'aquesta manera, perquè la representació política i social d'un ajuntament o d'un poble es mesura, escolta, d'aquí un any i mig anirem a votar, i per tant la gent anirà a votar el que va votar, i som els seus representants mentre hi siguem allà. I un cop aprovat el pla especial, després s'haurà de fer un estudi d'impacte ambiental, probablement pel projecte, que és el que farem en aquest moment, i després finalment donarem, si no passa res, escoltarem altra vegada la ciutadania per aquest estudi d'impacte ambiental, que evidentment no farà mai que un estudi d'impacte ambiental no pot fer mai inviable un planejament urbanístic, això que la gent no s'equivoqui. O sigui, l'estudi d'impacte ambiental pot dir que, escolta, mira, que les pedres que posarem tenen que ser de color vermell o tenen que ser en unes circumstàncies determinades, o que el que tenim que replantar és el que hi ha, que tenim que mantenir la vegetació, però el que no pot anar és contra el planejament urbanístic, perquè si no es produiria també, a més administrativament,
un dany per la persona, un dany per la propietat o per aquest cas per la federació, qui sigui, no? I per tant podria demanar danys i perjudicis a la CUP